Benvingudes al canal Amor Transformador i Conscient. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Avui parlo de l'energia femenina. En l'àmbit de les flames bessones s'afirma que la meitat de l'ànima encarna en una persona amb energia femenina i l'altra meitat en una persona amb energia masculina. I que és la persona amb energia femenina qui abans reconeix i accepta la connexió i qui experimenta el despertar espiritual. Segons aquest paradigma, jo sóc l'energia femenina en la connexió, però jo sempre he tingut molta energia masculina i també percebo molta energia masculina en el 80% de les dones que estan en processos de flames bessones i que he vist en altres canals de YouTube, dones que es presenten com a divines femenines. Tradicionalment, som energia femenina quan rebem i energia masculina quan donem. En el darrer vídeo vaig compartir amb vosaltres que jo em comprava els regals que teòricament em feien altres persones. Això demostra la meva gran necessitat de control, però sobretot la meva incapacitat per rebre. De forma implícita estava dient a l'altra persona que no confiava que el regal que ella em volgués fer m'agradés i estava impedint rebre el que ella tenia per mi. I si no sé rebre, quanta energia femenina puc tenir? Ben poca. Aleshores vaig comprendre que havia de connectar-me amb la meva feminitat i integrar-la. Per això he hagut de reconciliar-me energèticament amb el meu llinatge femení i permetre'm rebre. L'objectiu és tenir una proporció adequada entre energia masculina i energia femenina. I dic adequada i no equilibrada perquè no crec que haguem de tenir les energies al 50%. Crec que les dones heterosexuals hem de tenir més energia femenina que masculina. Ens hem de permetre rebre i tenir cura dels altres. I els homes heterosexuals han de tenir més energia masculina que femenina i han de poder donar, proveir i protegir. I vosaltres, què en penseu? Us permeteu rebre? Quina és la vostra posició i relació amb el vostre llinatge femení? El proper vídeo es titularà No comptis el temps, compta l'evolució. Fins aleshores.